anar dient i després vosaltres talleu i junteu i tot, eh? Sí. Vale. És que no sabia què més dir, espera. I és veritat que... En definitiva, per iniciar-se en el món de la cervesa... els clàssics belga... Ai, vaya, ahora estoy en bucle. Fatal, fatal. O, perdona, entiendo que estas paridas no van a salir, entiendo que vas a cortar. Para mí esto es lo máximo. Vamos, empezamos de nuevo, ¿no? Entre otras cosas. La cervesa negra, quan la vaig privar, però oi, lenta, o sigui, mentida. Per tornar a començar. I a més ho anava pensant, en plan, no estàs dient el mateix. ¿Algo feia, coña, o no? Seré l'únic que faré el capullo. Ficaríem dintre d'un tipus de barró, amb barriques. No, nosaltres no agafem, I ara tu ja fas